bon dia, benvinguts a una nova càpsula dedicada a la història d'Andorra de les preparades per l'Institut d'Estudis Andorrans. En Jordi Guillamet, director de l'Institut, em va suggerir que dediqués aquesta segona càpsula al tema dels maquis d'Andorra. És un tema que conec una mica perquè va ser objecte d'un pecat de joventut, que va ser la publicació del meu primer llibre. Mercès, és un llibre que vaig poder publicar mercès al mecenatge del senyor Bartomeu Revés, a la memòria del qual m'agradaria dedicar aquesta petita xerrada. Què tenen a veure els maquis de Andorra? Els fets van succeir l'any 1944. Durant la Segona Guerra Mundial, després del desembarcament de Normandia i l'ocupació pels aliats de França, el Partit Comunista Espanyol va decidir fer un intent de recuperació d'Espanya. Van decidir que això ho farien mitjançant la invasió de la Vall d'Aran, amb l'objectiu de forçar els aliats a que intervinguessin a Espanya. La invasió va tenir lloc, aquesta operació va tenir lloc l'octubre de 1944, va ser coneguda com a Operació Reconquista i va fracassar. Va fracassar simplement perquè els aliats en aquell moment, els anglesos i els americans, no els interessava que a Espanya hi hagués un règim comunista, preferien que hi hagués un dictador, sobretot perquè en aquell moment ja s'estaven començant a prendre posicions al que serà després la Guerra Freda. Tot i que l'operació va tenir lloc a la Vall d'Aran, en l'estratègia del Partit Comunista el que es va decidir és fer una sèrie de diversions en altres punts, entre ells l'Alt Urgell. I per aquestes operacions hi va haver partides de maquis, de soldats republicans, que van travessar el territori andorrà, tant a l'anada com a la tornada. Eren petits grups que es van infiltrar cap a la zona de l'Alt Urgell, cap a les bordes de Conflent, passant per Andorra. I sobretot al moment de la retirada, quan l'operació fracassa i ells es retiren, hi va haver alguns grups que van agafar Andorra com punt de fugida. La situació més coneguda en aquest sentit va tenir lloc a Sant Julià. A Sant Julià es van trobar amb que, de cop, en el poble, quan ja s'havia acabat l'operació de la Vall d'Aran, anant de retirada, es va presentar a la vila de Sant Julià una partida de 40 republicans, 40 maquis. La primera reacció va ser de por, però en seguida el síndic de l'època, que era el senyor Francesc Airat, junt amb el cònsol de Sant Julià i altres autoritats, el que van decidir va ser donar-los de menjar, perquè venien amb una situació desesperada, amb molta gana, cansats. Els van pagar un dinar i van agafar el camió de Casa Colltort, que era pràcticament l'únic que hi havia al poble en aquell moment, i els van traslladar amb aquell camió, els van traslladar al pas de la casa. I allà els van deixar marxar, que marxessin cap a territori francès. Bé, aquestes entrades de tropes de republicans en territori andorrà va posar Andorra en una situació delicada respecte a l'estat espanyol. I es va començar a haver-hi una idea d'intervenir a Andorra. Però clar, l'estat espanyol no pot intervenir en un país estranger forçant aquesta situació. Així que el que es va buscar una solució. La solució va venir de la mà del copríncep episcopal, que era el Ramon Iglesias Navarri, que tenia una molt bona relació amb el règim, havia estat confessor de Franco. I aleshores el que van fer va ser que va ser el bisbe qui va agafar un destacament de la Guàrdia Civil i es va produir una cessió de tropes de l'estat espanyol al copríncep episcopal. És a dir, amb una cerimònia que es va fer a la Seu d'Urgell, un destacament de 100 guàrdies civils van deixar de ser guàrdies civils i es van convertir en guàrdies episcopals. Els van canviar les insígnies del coll, portaven un escut d'Andorra i un calze, i per poder-los enviar a Andorra.
per part de l'estat francès, que en aquests moments començava a organitzar-se i està pràcticament aquí al front del, en aquest moment és el general de Gaulle. Se n'assabenten d'aquesta operació i no els hi fa gens de gràcia. Aleshores el que fan és, els francesos els envien un destacament de 100 gendarmes i li diuen al bisbe ja se n'ocupen ells. El bisbe no va acceptar això i aleshores el que van fer és entrar als dos destacaments. Els gendarmes ho van fer el 15 de novembre de 1944 i els, per part de la Guàrdia Civil hi va haver dos intents. Un primer intent d'entrada va ser el 17 de novembre. Els gendarmes van impedir que entressin per la força però sense trets. I aleshores el segon intent, que sí, el segon intent va ser el 19 de novembre, dos dies després. I aleshores ja s'havien posat d'acord entre els dos coprínceps i la resistència dels gendarmes va ser simbòlica. Aleshores, durant un temps hi va haver els dos destacaments, 100 gendarmes i 100 guàrdies civils a Andorra. Els guàrdies civils van estar a diferents parròquies. A Escaldes tenien el quartier general a l'hotel Valira. Hi ha algunes fotografies del fotògraf Josep Alzina on se'ls veu fent guàrdia a la porta de l'hotel. No hi van haver gaires operacions contra els maquis en realitat durant el temps en què van estar a Andorra, perquè ja s'havia acabat l'operació d'intent de recuperar Espanya, ja estava al seu moment final, en aquell moment ja s'havia acabat. Hi va haver alguna operació de, diguéssim, contra algú que havia ajudat els maquis, però molt poc. Van estar menys d'un any, van estar fins a l'abril del 1945. En aquell moment es retiren d'Andorra, queden un temps més els gendarmes, i el que es va fer és deixar un petit destacament, ja vestits de civil, a la vegueria episcopal. De fet, algun d'ells, fins i tot, alguns dels guàrdies civils que van estar en aquest moment i que es van quedar després a la vegueria episcopal, es van casar amb pobilles de cases andorranes i es van quedar a viure a Andorra i van tenir descendència a Andorra. Bé, si us interessa més el tema, el meu llibret encara el tenen a la venda a l'editorial Andorra i allà el podeu trobar. Moltes gràcies per la vostra atenció.